Hola, com esteu? Soc Georgina Álvarez i fins fa poquet vaig treballar de professora de català a Alemanya i a Suïssa. I l'activitat que us volia presentar avui amb música de poetes està pensada per a alumnes que tenen el català com a L2 o llengua estrangera, però amb la peculiaritat que l'aprenen dins dels seus estudis acadèmics universitaris. Per tant, va una mica més enllà del català, aprendre català com a utilitats per poder-lo fer servir durant el dia a dia, i per això per això penso que també podria ser una activitat adaptable a secundària, o sigui, no és exclusiva del català com a L2. En aquest cas, Música de Poetes ens presenta o ens brinda l'oportunitat de treballar poesia, que és un aspecte que trobo que es treballa poc a l'aula, i la música, que ajuda a fer-la més atractiva o més accessible als estudiants. Jo he fet servir aquesta activitat per presentar les varietats de la llengua i penso que el portal Música de Poetes ens permet presentar la varietat lingüística no només escrita, sinó també oral. És per això que jo treballo els diferents poemes o poetes, sempre seleccionant un intèrpret. Com veieu en el portal, teniu, a banda de la presentació on veieu les novetats, podeu seleccionar els poemes que us interessen a partir dels poetes o dels intèrprets. Crec que això és important per l'activitat que presento, ja que si seleccionem, per exemple, un poema de Vicent Andrés Estellés, és interessant com Els amants, que és un dels poemes més coneguts o més coneguts per tots de la llengua catalana, Els amants de Vicent Andrés Estellés no tindria sentit presentar-lo amb una veu de català central. Per tant, aquí tenim diferents intèrprets, tenim Ovidi Montllor, tenim Pau Alabajos, tenim Llunàtiques. A mi especialment m'agrada la versió de Pau Alabajos, que podeu veure també en la seva versió del videoclip, però òbviament també podeu triar Ovidi o Llunàtiques. L'important en aquesta activitat és presentar el text, que podeu descarregar en PDF d'aquí de Música de Poetes, presentar el text amb la música i que els alumnes vagin identificant quins són els trets de la varietat valenciana de la llengua. Òbviament, alguns dels trets ja es poden llegir, diguéssim, però d'altres s'han de sentir. I per això és important combinar la música i la poesia. El mateix amb Bartomeu Rosselló Pòrcel, interpretat per Maria del Mar Bonet, important, o Podries, de Joana Raspall, amb no només diferents intèrprets segons la seva varietat lingüística, sinó també diferents intèrprets segons l'estil de música. Aleshores, això també és potser una tria personal del professor, però sempre tenint en compte quins són els interessos dels nostres estudiants, quin estil de música els agrada més, i aquí, una altra vegada, tenim la possibilitat de fer la lectura del poema i de triar quina és la versió que més ens interessa dur a l'aula. Bé, això és tot. Gràcies i espero que us serveixi.